El circuit Audi Padel Series 2022 celebrarà la desena cita al centre esportiu Joni Montañés de la Ràpita del 26 de setembre al 2 d'octubre. Joni Montañés, gerent del centre, ens obre les portes de les seves instal·lacions per explicar-nos com són i com s'està preparant aquesta competició. El torneig arrenquem ara el 26 de setembre, farem del 26 de setembre al 2 d'octubre, vale, que farem les finals i durant aquesta setmana esperem tindre bona afluència de gent i que molt respecte el temps. En principi calculem que farem unes 4 o 5 categories masculines i 3 o 4 de femenines, verem a veure, tot dependrà de la rebuda i de la inscripció que tinguéssim al torneig. Calculem que al ser un club gran i al ser un referent a les Terres de l'Ebre, pensem que ha de ser un torneig potent i intentarem arribar a les 100 parelles. Això és el que esperem entre tots els que organitzem el torneig. Estem des del 2008, que va ser quan vam arrencar. Ara mateix tenim 8 pistes de pàdel, tenim 5 pistes de tennis, 3 de les quals són de terra batuda, tenim un gimnàs molt gran on fem moltes activitats dirigides, tenim un restaurant italià on fan pizzas i tot tipus de pastes i coses d'estes, i bueno, al final tenim una miqueta de tot, una piscina, un beach club, hi ha una miqueta de tot on la gent pot gaudir des de 3 anys fins a l'edat que tu vulguis. A part tenim una escola de tennis gestionada per Albert Montañés, exjugador professional, i bueno, i aquí al frente també tenim escola de pàdel, que funcionem quasi tots els dies, i bueno, i com tu pots comprovar, hi ha molta afluència de gent i molta gent que ve tots els dies aquí a practicar esport.